orenets, orenetes, famílies, iaios, iaies, ties, tietes, companys. Mira, amb la meva companya, la Noelia Boa, vam decidir que explicaríem un conte i bé, aquest és el meu autor. Ai! No, no havíeu d'haver vist això. Però bueno, us poso a prova. Se queda aquí amagant. Us volia fer rumiar una miqueta sobre quin podria ser el títol del conte. Si heu estat atents, segur que ho heu llegit. O si no ho heu llegit, perquè tampoc cal saber llegir ara encara, no? Als 6 anys, bé, heu vist algun dibuix. Però bé, no us ensenyo més que us he ensenyat prou. Us vaig donar una pista, mal, i demà us explico el conte. Us dono una pista sobre el personatge principal del conte, els personatges, i vull que m'enviéssiu el correu electrònic aquest de ub@... quin és el personatge? I se fini. Tina! Vine! Amago el conte perquè esteu amb els ulls ben oberts, eh? Tina, vine aquí, bonica, vine. Oh, no li he fet la cua. Demà, per sortir al conte, has fet la cua. Tina, mira, vine, vine aquí. Molt bé, aquesta és la meva... Vine aquí, bonica. Aquesta és la meva perrija. Com molts de vosaltres, aquests dies, les famílies protagonistes heu portat una mascota. Seu? Jo me l'estimo moltíssim. I amb una xutxa podeu fer infinitat. Seu, Tina. Molt bé. Poteta, Tina. És que no fa falta ni dir-li poteta. Poteta, Tina. Poteta, Tina. Poteta, Tina. Sembla, saps? Aquells gats que surten, no? Bé, això ho fa. Poteta, Tina. I clar, evidentment, ara el premi. Quin és el títol del conte? Seu, Tina? Seu? Molt bé. Mira la càmera. Seu? Ara em fa quedar malament. Però s'ho mereix, eh?